Valldoreix ha celebrat aquest diumenge la Diada de Sant Jordi. Les roses, els llibres, l'artesania, els veïns i les diferents entitats culturals de Valldoreix han omplert la plaça del Casal de Cultura. Tot el matí, artesans de Valldoreix han mostrat les seves obres als veïns. La plaça del Casal s'ha omplert de roses i llibres de la mà de la llibreria Alexandria, que amb la seva parada oferia llibres per tots els públics i tots els gèneres. La venda de llibres ha estat acompanyada de signatures per part de Maria Àngels Calaf, que va estar signant el llibre Contes per menjar-se'ls. Xavier Bosch va dedicar la seva darrera obra a Algú com tu. La trobada d'entitats i associacions ha permès que les entitats del poble donin a conèixer la seva tasca als veïns i veïnes i els animin a participar de les seves activitats. Els més petits també van tenir el seu espai i van poder crear el seu propi Sant Jordi a la parada de tallers infantils. La jornada festiva es va tancar amb una ballada de sardanes amb la cobla La Salvatana.